Llançer. Els meus nois van sortir d'aquí bastant ben ensenyats. Em sembla que a la tarda tots els dijous que anàvem a passeig. I esclar, allò era una escola a la natura, però fantàstica, perquè esclar, coneixíem totes les herbes, les plantes. Hi havia 3 habitacions, a davant, al mig i a darrere, i la cuina. Un piset petit, però estava molt bé. Encara tenia un rebost sota de l'escala d'entrada i, esclar, allà podies tenir coses que no es trobessin a dins sota d'aquest rebost, que en molts pisos no en teníem. Era una casa amb un corredor i aquell passillo era una miqueta llarg. Aquí hi havia un forat que era una habitació, una altra. Nosaltres en teníem 4 allà, perquè una la vam fer per menjador. Tenia un pati, també per fora. Ningú tenia quarto de bany, Nosaltres vam anar baix i ens li vam fer. S'ha de dir que tenien aigua a casa corrent de franc de la fàbrica. Amb aquest dipòsit que veu vostè aquí, l'arrendament i l'aigua era de franc. Nosaltres vam venir a viure en els pisos que es van fer últims, que en aquests pisos doncs, ja hi havia diguéssim, el servei ja hi havia un vàter, que ja no era la típica comuna que aquí hi havia, ja van ser ja els últims, hi havia mosaic etern, no hi havia aquell rajol vermell, que van ser just els 2 últims blocs que van fer, diguéssim, a la part dreta. No? Dutxa va posar el meu home, ja, a dir que et guanyaves la vida, anaves arreglant el de la casa. Hi havia l'estanc, que també continua sent encara. Va haver una època que hi havia 3 peluqueries. Hi havia barberia. Teníem de tot. Hi havia la pastisseria, hi havia la carnisseria, hi havia la fonda, hi havia verduleria. El dilluns obríem, per exemple, ja et diré, a les 8 i era Can Mai Tenquis. No hi faltava de res en aquesta colònia. Hi havia Cala Lola, que en deien també el Molinot, eren puestons que vivien queviures. Hi havia Cal Pastisser, que també, a més del pa, doncs també venien de tot. Hi havia la fonda, que també hi havia la botiga. I hi havia una carnisseria que era a la zona de Can Canal. Llavors allà també hi havia una casa que anàvem a buscar la llet. El meu avi, com que era pagès, doncs encara aquí al pati doncs, tenia les vaques i els porcs, i munyia les vaques, venia amb la llet aquí a la botiga. Allà on ens hem trobat sempre ha sigut el bar de la Fonda. Ens trobàvem tots els nois i noies allà més grans. Si hi ha 7 taules, doncs 3 o 4 eren per jugar cartes a la tarda. A les habitacions doncs, sempre havíem de tenir una de guardada per si venien muntadors aquí a la fàbrica. Devien ser als anys 65, 70, que van començar a venir gent de Barcelona, granejants a Barcelona. Es feia una festa major, havia vingut en Rudi Ventura, havia vingut la Bisbal. Hi havia un embalat allà al foc bo. Bueno, pistonut. Les festes tradicionals i populars d'allà doncs, també sempre havien tingut un pes. Per la festa major era lo típic, s'omplia moltíssim, però molt, exageradament. La gent quan sortien del ball venien a tornar a menjar. Era la primera festa major que hi havia per aquí, venia tot el jovent, era molt maco. Per 5ª, la primera festa, la segona de Pasqua. Amb l'escola doncs, feien festes de l'arbre i llavors ens ajuntaven també Sant Vicenç i Borgonyà. Recordo que aquí a la plaça es muntava un tarimat. Sí,
i venia tot l'Ajuntament en pes, i llavors els nens i nenes deien poesies. Llavors es feien les professons i tothom allà com una pinya cantaven. Anàvem a buscar les germanes, anàvem a missa, sortint de missa ballàvem sardanes. Uns quants de Vila-seca van fer l'agrupació, una agrupació, i varen fer cine. I fèiem cine quasi cada festa, molt bones pel·lícules. Si anaves a catequesi, que evidentment quasi bé anava tothom a l'època que estic parlant, doncs donaven com una passeta, un paper que deia això, una passeta, no? I era el que valia l'entrada del cinema. Menjàvem pipes i el que es feia en aquella època, doncs, quan acabava el cine, doncs agafàvem les cadires, les plegàvem i escombràvem, deixàvem el local una altra vegada Teatre, pastorets i això, a Vila-seca em sembla que des que la colònia era colònia es havien fet. Per Nadal, que feien els pastorets, i més tard també feien alguna comèdia que les monges organitzaven. I entre els mig dels actes jo havia d'anar a cantar. Fins que van tirar el centre a terra, doncs jo cada any feia de Mare de Déu o de Sant Miquel. Es va lluitar bastant perquè no es tirés a terra, el teatre. Després del teatre es feia el fi de festa, no? I llavors al fi de festa ens cantaven, hi havia algú que tocava el violí, una altra que tocava el piano, i noies que cantaven i ho feien molt bé, per cert. Amb la llum del teu mirar has omplert la meva vida. Si em volguessis estimar, ma il·lusió fora complida. I viuria tan content que en mon rostre s'hi veuria la llum de l'agraïment i a tota la cantaria una cançó pels teus ulls que ja m'ha deixat fora. Van començar a venir fils d'Amèrica del Sud i alguna cosa de l'Àsia, llavors va ser quan el textil no va poder aguantar. Aleshores, la fàbrica van dir la manera d'aconseguir aquests fons per tancar la fàbrica i indemnitzar la gent és vendre la colònia. I n'hi havia que van comprar cases a Torelló o pisos i se'n van anar de la colònia. Hi havia doncs, tots els problemes de clavegueram, d'escomeses generals d'electricitat, d'aigua, de telèfon, de voreres, de tot això. Doncs tot això es tenia que canviar perquè tingués viabilitat, diguem, el barri com a barri modern, diguem. Ara estic content un altre cop perquè veig vida aquí davant, no? Hi ha gent nova ara. I com que han arreglat la colònia, clar, hi ha uns pisos molt macos allà ara, De 3 n'han fet un. La casa tiene su patio por detrás, que tiene una pista muy bonita, con Morís y toda la zona del río Ter. I ara, celebrant els 125 anys de la colònia, aquest estiu passat, que hi ha gent nova, aquesta gent nova amb ganes això, no? de recuperar coses una mica més així del passat, però que podien tenir una continuïtat, varen agafar el tema aquest dels gegants. Jo m'agradava més abans, però aquesta gent que hi ha, que ens diem, els trobo bona gent i tot, com els que teníem abans. Rosó